unes setmanes es va dur a terme la segona jornada del Gran Premi Catalunya 2015, conegut popularment com l'Hexagonal, al camp de la PGA Catalunya Resort. L'Hexagonal és una de les proves més emblemàtiques i prestigioses de la Federació Catalana de Golf, que compta amb 49 anys d'història i es disputa en 6 jornades, des de gener a juny. Es juga sota la modalitat individual per equips, on cada equip està format per 4 jugadors. Lògicament, al ser una prova d'equips, té els seus reglaments explícits. Fem una sèrie de particularitats, entre elles juguen 4 jugadors per equip, es compten les 3 millors targes, i la suma total al final de les 6 jornades és la que determina els equips guanyadors. La segona prova del calendari de l'Hexagonal 2015 va tenir un marc ideal per gaudir del golf, al camp gironí de la PGA Catalunya Resort, on van tenir presència 63 equips en joc, on tots van donar el millor de si en cadascuna de les 3 jornades. La prova es va disputar al recorregut del Tour. Ens apuntem a l'Hexagonal, que és una prova per equips, i és un campionat medal, que es compten tots els cops, i ens agrada molt jugar amb equip, ens ho passem molt bé i és un bon plan per cada cap de setmana que venim. Tots i totes van poder gaudir d'unes bones condicions meteorològiques en aquesta segona cita. El reglament, les regles de golf, les regles locals, tot el que pot influir en la competició, lògicament, no nosaltres, sinó qualsevol àrbitre s'ho mira ja molt abans d'arribar al camp per estar molt segur del que té que fer. A la jornada de dissabte, un dels jugadors més eufòrics va ser en Jaime Cazorla, integrant de l'equip 28, que va aconseguir un hole in one al forat número 11 per 3, amb un magnífic i precís ferro set. A nosaltres ens agrada molt aquest campionat i jo he vingut ja, 3 de l'equip hem vingut ja 4 edicions. Després de 3 jornades intensives, l'equip guanyador del camp va ser l'equip 53, format per Carlos Marrón com a capità, amb Pedro Rosell, Carlos Hospital i Jesús Delgado com a suplent, que van aconseguir la victòria amb un total de 211 cops, un cop sumades les 3 millors targetes de l'equip.
La veritat és que suposo que és un cas pràcticament únic i la veritat és que ho passem molt bé. És una ocasió per estar compartir noves emocions. Aquesta pregunta és una mica complicada. Jo diria que, com tu saps, l'autoritat ja està a casa. El torneig, organitzat per la Federació Catalana de Golf i amb la col·laboració dels seus partners oficials, com són Coca-Cola, Kizer Training i la Roca Village, va tancar una magnífica segona prova a la PGA Catalunya Resort.